esteu bé, o com a mínim els últims dies no heu acabat d'estar bé. No sé quina explicació té, però avui crec que derrota justa davant una única que ha estat superior. Sí, totalment. Al final, quan perds 0-3, hi ha poques coses a objectar. La primera part, bueno, tot i que no ha estat del tot bona, però bueno, ha estat competida realment i m'ha encaixat un gol a pilota aturada, un despiste amb una marca i ha rematat sol, i a partir d'aquí bueno, s'ha intentat sense ser un bon dia, com tu dius, i anant per darrere tot el rato i amb la sensació de que no ens sentíem còmodes en cap moment del partit. A nivell global, bueno, crec que estem travessant una mala dinàmica, un batxe en tots els sentits, resultats, moltes lesions, acumulacions de targeta, i se'ns està ajuntant tot, i bueno, hem de treballar amb força per sortir el abans possible. Com comentaves, la part positiva és que havíeu fet molt els deures abans, i si no m'equivoco he fet una mica de classificació. Teniu 46 punts, juntament amb Sitges, Cubelles 40, Vilafranca 39, després ja Fèlix de Flors 36 i Cavapur 34. Teniu 7 punts de marge, són pocs, segurament mirant el que teníeu abans, però encara és una distància considerable, encara evidentment sou un dels favorits per pujar de categoria. Sí, bueno, els 6 mesos inicials, traient aquestes 4 setmanes, ens ha donat el marge o la possibilitat de tenir ara un batxe. Érem conscients que en algun tram de la temporada ho tindríem, perquè al final cap equip guanya tots els partits, i tornem a repetir, estem en una categoria on és tot molt igualat i no era normal que de 17 jornades s'haguessin guanyat 15. El tema és que se'ns ha juntat tot aquí a l'últim mes i ara sembla que no podem guanyar cap partit, tenir l'habilitat aquesta que encaixem un gol molt ràpid, i la nostra feina ara és trencar les sensacions aquestes, tornar a que puguin confiar en la seva feina, que al final vas primer i ningú t'ha regalat res, no és casualitat ni ha sigut de miracle, i tornar al nivell que teníem per intentar competir la fase d'ascens. No sé si el canvi de fase precisament pot ser un bon moment per intentar canviar el xip també pels jugadors i per tu mateix. Sí, ha sigut tot molt estrany, perquè portem 4 setmanes que som campions, que tothom en fa el passadís i que sembla que has aconseguit alguna cosa quan realment no has aconseguit res, i et veus com que ja tens la feina feta, i és difícil mentalment mentalitzar el jugador que aquests partits són molt importants, que per nosaltres era superimportant sumar i no hem pogut, i intentar ampliar distàncies tot el que podíem per tancar l'objectiu el abans possible. Esperem que l'inici de la segona fase ens faci aquest clic que és necessari ara mateix, i que realment es donin compte que els partits són molt importants, que no podem regalar cap tram del partit, i que, com dèiem, tots junts hem de trobar el nivell que teníem, que al final hem fet 46 punts, i això és per alguna cosa. I comentaves també les baixes, que avui ha tornat Ordi, que evidentment màxim nivell vostre, jugador molt important, que segurament necessitareu a la segona fase per tornar a ser encara més competitius. Sí, no només ell, hem tingut una setmana horrible, ens ha passat de tot, i avui ha sigut el remate final per la setmana que hem tingut. És molt important el tema estabilitat, el tema de tenir jugadors, el tema de poder entrenar amb gent, i se'ns ha lesionat 5 o 6 persones la mateixa setmana, que si un tenia una cosa, l'un tenia l'altra, un altre jugador que ha marxat per voluntat pròpia, i al final són coses que resten i que quan vas bé potser no t'hagi falten 2 o 3 jugadors, però quan estàs en una dinàmica que estàs fotut, el no poder disposar de 5 o 6 jugadors es nota, i al final crec que no és excusa, perquè realment teníem 15 jugadors disponibles i podíem competir perfectament, i l'Horti ha tornat avui després de 2 mesos per sumar 15 minuts, per veure sensacions i a veure què tal es troba, i a veure si de cara a la segona fase ja pot estar al 100% i el podem aprofitar, que realment es nota. Perfecte, merci Miqui. Derrota, no esteu bé, o com a mínim els últims partits no esteu aconseguint els resultats, no sé què us està passant, però en qualsevol cas avui novament un partit fluix per la vostra part i derrota davant la Uni. Sí, bueno, yo creo que llevamos una tendencia mala de 4 semanas atrás, que yo creo que el equipo, yo incluido, no entrena como tiene que entrenar para el ritmo que necesita la competición. Creo que un punto en contra nuestro es haber conseguido el objetivo de quedar primeros demasiado pronto, y quizás eso nos ha hecho relajarnos, y creo que hemos perdido un poco de vista el objetivo real, que es obviamente ascender, y pues no espero que se nos complique, pero perder estos tipos de puntos son claves para el final. ¿Y por qué
¿Por qué esta relajación? Porque evidentemente todos objetivamente sabéis que una cosa es ser primero y otra cosa es subir, que todos los puntos suman. ¿Por qué no habéis sido capaces de contrarrestar esta relajación? Es que no veo el motivo, no encuentro el motivo. Hay muchas veces que el fútbol es así. Hace 4 semanas parecíamos muy buenos y ahora, si preguntas a la gente, no dan un duro para que subamos. Son dinámicas en el fútbol, lo vemos en el fútbol profesional y lo vemos con nosotros, son dinámicas y bueno, da la casualidad de que tenemos la oportunidad de dar la vuelta a esto con cierta ventaja que nos hemos ganado a lo largo de esta primera fase, así que bueno, toca cambiar la dinámica e ir a por el ascenso. Ahora mismo, si no me equivoco, si he tomado las cuentas, Sitges 46, bueno, 46 también, Cubelles 40, Vilafranca 39 y luego ya vendrían Saridafons 36 y Sporting Gavà 34. Tenéis 7 puntos de ventaja aún. Es una buena renta, pero sí que es verdad que no podéis relajarnos. Sí, no, es que yo creo que no nos teníamos que haber relajado en ningún momento. El hecho de llevar puntos de ventaja no es excusa para relajarse. Yo creo que deberíamos haber apretado estas últimas 4 jornadas o 5 desde que conseguimos la primera plaza y ya está, es un poco eso, ¿no? Y ahora tampoco hay que mirar clasificaciones ni puntos de ventaja ni nada por el estilo. Hay que ir partido a partido a ganarlo porque si no se nos va a complicar y nosotros queremos ascender sí o sí. Sitges, Cubelles, Vilafranca, ¿qué sabéis de ellos? ¿Qué habéis visto? ¿Qué os preocupa? Bueno, el míster los ha visto bien a todos. Yo personalmente no los he visto, entonces no te puedo decir si me preocupa o no. Pero bueno, van a ser finales, nos quedan 10 finales, tanto los equipos de nuestro grupo como los que no conocemos, van a ser finales y da igual Sitges, Cubelles que San Ildefonso o Sporting Gavà. Tenemos que ir a por la victoria y así ha de ser. Muchas gracias.